una línea de ayudas que vea cubrir el compromiso a la FADEM a principio de legislatura per tal de garantir l'abastiment d'aigua potable en els 135 municipis de la nostra província. En un moment on la pluja està ficant en dificultats a alguns municipis, teníem tindre esta línia oberta durant tot l'any i com nosaltres ja preveiem en esta segona resolució s'ha incrementat el número de municipis que ens han demanat ajuda, una ajuda que des de la Diputació atenem de forma dirigent per tal de que ningú dels nostres pobles, ningú dels nostres municipis i per tant ningú dels nostres veïns patisca problemes d'abastiment d'aigua potable. Un compromís que preníem en els municipis a principi de legislatura i que resolució a resolució venim complint tots ells.